Hola, superpoderosos i poderoses! Avui us porto la traducció del conte Hijito Pollito, escrit per Marta Safrilla i il·lustrat per Nora Hill. Editorial Cuentos de Luz. Els meus companys del col·le no ho entenen. La meva mamà és una gata i jo un pollet. Quin problema hi ha? Ella no podia tindre gatets i una gallina que no podia alimentar a tots els seus pollets li va dir si em volia a mi. Li va dir que sí. Jo només era un ou, però va tindre cura de mi com si fos el seu fill. En un principi jo creia que també era un gat, perquè ma mare és una gata preciosa i tots els seus veïns són gats. Jo volia maular, codet, llepar-me el llom, acaronar-me l'orella amb la cua, però no podia. Un dia la mare em va explicar que mai anava a ser com la resta de gats, perquè ma mare biològica era una gallina. Jo no tindria mai 4 potes, però amb les meues xicotetes ales algun dia podria volar. La mare va prometre ensenyar-me tot el que calia saber per apanyar-me-les com un gat. I ben cert és que pront em vaig alegrar de ser l'únic pollet feliç de la ciutat. La mare i jo vivim en unes golfes del barri meu. Molts gats la festegen, però ella diu que per ara només hi ha un gat volador en la seva vida. Ella sempre insisteix en que vaig en compte perquè, malgrat ser acceptat com altre gatet més, no deixa de ser un deliciós àpat per a tots els gats del carrer. Cert és que quan eixim a passejar ens sentim una mica observats. En un primer moment em molestava i deia: «Mamà, per què ens miren sorpresos?» Perquè som diferents, carinyet. I els veïns és diferent? No, ni de bon tros. No és bo voler ser com tot el món. Uf, això és un avorriment. Jo vull ser original. I des d'aleshores que no em molesta que la gent ens assenyali. Al parc, tots els gatets juguen amb mi encantats, però al ser tan menuts i maldestres encara, més d'una vesprada torno a casa amb alguna rapada i menys plomes. La mare sempre està a la guaipa si acaba en la boca d'algun gatet ganut. Però jo me fem molt fort també i he après a defensar-me. Sobretot des que sé volar. Ser pollet no sempre és fàcil. Cati, la meva veïna, està perdudament enamorada de mi. Tot just perquè diu que no sóc un gat, com són les xiques. Cati, em cau bé, però de vegades es fa tan pesada que he d'amagar-me d'ella. La meva escola està lluny de casa, molt lluny. I és que la mare va decidir que, malgrat créixer entre gats, havia d'educar-me com un pollet. Per a ella és un gran esforç, però tots els dies em du a tro damunt del seu llom a l'escola de les aus, del barri de l'Ala. Allí aprenc tot el que he de saber sobre la vida dels pollets. En això, sincerament, la mare no pot ajudar-me gaire, perquè és una gata. Ella pront se n'adonà que jo mai aprendria a maular ni a botar per més que m'esforçara en l'escola de gats. Jo vaig intentar, però no hi va haver manera. Amb un bec i 2 pates febles com les meues, mai arribaré a ser un autèntic felí, però tampoc m'importa. Realment m'agrada ser pollet. En l'escola també crida l'atenció, encara que tots siguin pollets. Quan eixim de classe i totes les mares esperen els seus fills amb el berenar al bec, Pol, encuriosit, sempre em pregunta: ¿De veres que ja és la teua mare? Però si no té bec. No en té, ni tampoc sap piular, però sap maular cançons de bressol precioses en la seva boca. Llito, el més xicot dels meus companys, sempre em diu en la classe de vol: «De veres que ta mare no vola?» No vola, ella trota. I saps què? Tampoc té plomes, però sí un pèl brillant i suau on m'arrolís quan tinc fred. I Piu-Piu, el pollet més xerraire de tots, l'altre dia em va preguntar en la classe de càlcul de gra: I dius que ta mare té la cua llarguíssima? I jo li respongué: sí, i és genial, espanta totes les mosques en estiu. Una vesprada que Pi, el meu amic, va vindre a casa, em va preguntar: I si és de veres la teua mamà? Però si té 4 potes i tu només en tens 2. I jo li vaig dir: i tant, 4 són millor que 2. La meva mamà corre molt, sobretot quan jo caic, i ve a consolar-me. Aleshores, Pi va voler que li ho demostrara. I en acabar de sopar s'ho va passar genial
quan el portàrem a sa casa posats al llom de la meva mare. No sols els xicots se sorprenen de que jo siga un pollet i la mare una gata. Fins i tot la mestra Llina, el primer dia d'escola, em va preguntar: «Eixa és la teua mamà? Però si té bigots!» I jo li respongué: «Mestra Llina, m'enxisen els bigotes de ma mare, perquè em fan unes cosquerelles divertidíssimes quan se m'arrima». I no em molesten les estranyes preguntes que em fa tothom, però tampoc no entenc per què estan tan encuriosits. És cert que la majoria de pollets tenen mares gallina, que els gossells tenen pares gos, els elefants, famílies elefant, i les formigues, filles formiga. Però hi ha famílies diferents. La meua pot resultar estranya, però per a mi és la millor del món. Jo sóc un pollet i la meua mamà és una gata i m'encanta. Conte contat, conte acabat.